Bueno, nosaltres el que teníem molt clar és la vinculació de l'escola i del barri, diguem-ne, a través de l'escola, la vinculació amb el parc, no? I quan vam pensar amb la reforma del parc, vam pensar que, òbviament, teníem que organitzar-ho d'alguna manera que els nens i nenes poguessin dir la seva, poguessin expressar com els hi agradaria que fos aquest parc, i el millor espai per treballar era l'escola. Per tant, per això vam organitzar el procés participatiu juntament amb l'escola, també amb els veïns i veïnes, i el fruit està al parc que avui inaugurem. Doncs bé, estem encantats, tots els membres del claustre i tota la comunitat educativa, doncs perquè ja portem molts anys fent aquest procés participatiu amb els veïns i veïnes de la zona. Pues nos hace mucha ilusión el proyecto este del parque, porque llevamos mucho tiempo detrás de ello y bueno, pues es el punto de partida que tenemos como asociación y a partir de ahí pues intentaremos hacer muchos proyectos para el barrio. Doncs és una iniciativa per part de l'Ajuntament molt bona, perquè tindran un espai de lloc i d'oci nou, i a més avui en els tallers s'han reforçat aquesta iniciativa una mica més per fer-ho més participatiu, i és una iniciativa molt maca que si s'estén a tot Viladecans doncs seria una idea molt bona. Me parece genial, esto es un pulmón para el pueblo, ¿sabes? Está lleno de pinos, lleno de ardillitas, de pajaritos, está genial para venir con los perritos, para venir con los niños, con el parque tan estupendo, y esto es muy necesario para el pueblo.